L'entrevista del dia. Ho hem dit tot just començar, avui reprenem aquesta secció que vam iniciar el mes passat i és que cada mes, una vegada al mes, volem conèixer algun dels cellers de l'ADO Conca de Barberà. I avui ens visita el Dani Pedro des de Gerida Viticultors, aquest celler del municipi de Blancafort. Dani, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Molt bon dia a vosaltres i gràcies per la invitació. Molt bé. Tot bé, sí? Tot bé. Escolta'm, ara començarem a parlar de quan neix aquest celler, de la feina que heu fet fins ara, però el més immediat, vau acabar la barema, què tal, com ha anat enguany la collita? Com ha anat la barema enguany? Bé, doncs de moment la barema de l'anyada 2015, que és la que tenim ara mateix al celler, la veritat que ha sigut un any francament bo, francament especial. Vam poder madurar molt bé els raïms, va fer un clima magnífic, vull dir que de moment el que tenim al celler pinta francament bé. Enguany deien que potser no hi havia tanta quantitat com altres anys, però la qualitat molt bona, no? Sí, en el vostre cas, més o menys ha estat això, sí? Sí, és la tònica general amb tots els productors, però bueno, sí que és veritat que sempre la qualitat i la quantitat no van mai de la mà, no? De fet, anys de qualitat normalment són anys on la quantitat no és molt abundant, no? I de fet el que busquem és qualitat, no volem excés de quantitat, sinó que volem, si pot ser, excés de qualitat, no? Que sempre ens va millor a nosaltres de cara a portar a vendre els nostres productes. Anem a parlar dels inicis de Gerida Viticultors. Quan i com neix el vostre celler? Bé, doncs, el nostre celler neix, diguem-ne, realment l'any 2012, que és quan vam decidir muntar l'empresa a nivell ja, diguem-ne, una mica en sèrio, però nosaltres som tres amics d'aquí de la comarca que ens vam conèixer estudiant a una escola agrícola familiar que es diu Camp Juliu, i ja des d'allí, de fet al final de carrera nostre ja va ser els tres muntar un celler, no? I això ja et parlo, potser devien ser els anys 2004-2005, vull dir que allí ja vam plantejar-ho, fer-ho, però bueno, vam seguir estudiant, un va tirar una mica cap aquí, un altre una mica cap allà, però al final, doncs el 2012 ens hi vam ficar en sèrio i de fet fa 3 anys o 4. I d'aquí entenc que ve un nom de Gerida Viticultors. Exacte, sí, G de Gerard, D de Ricard i de Dani, sí. I què tal l'experiència fins ara? És a dir, què tal aquest recorregut? Esteu satisfets de tota la feina que heu fet? Doncs estem francament satisfets, sí, perquè de moment a nivell de públic doncs els vins han tingut una molt bona acceptació. De fet sí que és veritat que nosaltres som els tres som bastant coneguts aquí a la zona de la Conca, que és més o menys on ens hem anat movent, però és que també et diré que inclús des del punt de vista que a vegades són les coses que sembla que siguin més complicades, no? Dels tràmits burocràtics, dels papers de muntar l'empresa, nosaltres hem tingut, no ens podem queixar, ningú ens ha ficat traves, tothom més o menys ens ha intentat ajudar, vull dir que això que diuen tothom que ostres, és molt complicat muntar un negoci, doncs amb nosaltres, dintre de la dificultat, la veritat que ho hem trobat bastant fàcil i de moment contents, feliços i engrescats. Com ha evolucionat el celler en aquests anys, Dani? Perquè imagino que a poc heu anat creixent, sobretot entenc que en maquinària, amb coneixements, amb vins. Com ha anat creixent el celler? Bé, doncs el celler el tenim ubicat en un antic magatzem de Blancafort, on ja fa 100 i pico anys que ja es feia vi, que la veritat no és molt gran, però vam començar primer amb petites tines de mil, amb una premseta petita, quasi tot bastant semimanual, i bé, a poc doncs hem anat, diguem-ne, fent una mica més amb màquines més grans, hem comprat premses noves, hem comprat dipòsits més grans i tal, i de moment doncs el que ens hi cabia amb aquell petit recinte antic, de moment ja el tenim produint a la màxima capacitat, vull dir que bé. I això en un espai petit us ha permès fer fins a 4 vins. Sí. De fet, tenim a sobre la taula de l'estudi de la ràdio els 4 vins que té ara el celler Gerida Viticultors. Explica'ns una miqueta la singularitat de cada un d'aquests vins. Després penseu que farem un petit tast radiofònic. Per aquells que ens escoltin serà com a difícil perquè no ho veuran, però ens escoltaran i per tant també serà interessant. Per on comencem, Dani? Bé, doncs començaríem pels blancs. Primer el blanc jove, que potser és el nostre vi més conegut. De fet, la Conca tothom la dona com a una zona especialment òptima per fer vins blancs, i la veritat que es fan blancs boníssims, i el nostre blanc jove és el galliner, que és un cupatge de moscat de gra petit i de parellada, on el que busquem és aquest perfum, aquesta insistència, aquesta persistència del raïm moscatell, perquè la gent ho entengui,
i copejat, barrejat amb els raïms de parellada, que el que fa és refrescar-lo. No volíem, aquí no buscàvem un vi que fos melós, que fos pesat, sinó que fos afruitat, que fos entendible per tothom, però que sigués fresc, que invités a beure, que invités a tornar a demanar una altra botella, a tornar a obrir una botella, a seguir la conversa, etc. Llavors vindria, seguint amb els vins joves, l'Encantats, que és un negre d'ull de llebre 100%, de maceració carbònica, que aquí el que busquem, per la tècnica que emprem per elaborar aquest vi, que tampoc no cal endinsar-se gaire en detalls molt tècnics, el que busquem és fruita vermella, madura, però fresca, que sigui molt accessible, que sigui un vi simpàtic, no tingui agressivitat, no tingui verdós a la boca, sinó que sigui també, seguint la línia del galliner, un negre molt, molt fàcil de beure. Llavors vindrien els dos criances, o els dos vins més envellits, el que busquem aquí és alguna més de serietat, alguna més de vi ja més senyor, i començaríem pel Poal, que és un copatge de Macabeu de Vinya Vella, amb Chardonnay de la zona de Milmanda, que és on el Gerard té les vinyes, i amb una fermentació en barrica parcial. Una part del copatge la fem fermentar i criar una mica en barrica per tal de donar-li una fruita més madura, més golosa, més dolça, que te la realci, te la faci més present. En cap cas busquem aquí presència forta de la fusta, sinó que el que busquem és fruita, busquem el raïm, busquem l'essència de la terra i de la conca en aquest cas. I llavors per acabar tenim el Cúbic, que és un copatge de diferents varietats negres, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, ull de llebre, Syrah, inclús una miqueta d'atrapat, i aquí on ja sí que fem un envelliment amb 11 mesos de barrica, de roure, de diferents volums i diferents boscos, diferents destins del vi. El que intentem fer sempre és conjugar una mica l'herència que tenim dels nostres avantpassats, on aquí a la Conca hi ha molta història vitivinícola, amb la qual cosa hi ha molta vinya vella, de Macabeu, de parellada, d'ull de llebre també, i conjugar-ho amb noves tècniques i noves varietats portades de fora, de 10, de 20, de 25 anys la vinya. No sé de quin vi us sentiu més orgullosos, o això és complicat de dir-ho? Bueno, això és complicat de dir-ho, jo penso que ens sentim orgullosos dels 4 vins, però potser el vi perquè cap dels 3 l'havia fet mai, potser l'Encantats, a nivell com a elaboradors. Després, la gent coneix molt més el galliner, els blancs, la veritat que estem en una època que està pujant bastant el consum de blanc, sobretot entre els joves, i això del blanc per les noies i el negre pels nois ha passat bastant a la història i la gent el que coneix més és el galliner. Però potser nosaltres com a elaboradors, l'Encantats, que és una maceració carbònica, que no l'havíem fet mai, no s'acostuma a fer a Catalunya, potser ens sentim més orgullosos de fer aquest tipus de vi, que a part ens l'han reconegut amb diferents premis i tal, i la veritat que estem molt contents. Escolta'm, com es porta un celler amb 3 mans? És a dir, són poques, són moltes? Imagino que a èpoques fan falta més mans? Sí, la veritat que amb els tres portem ja temps treballant amb això, hem estat amb altres cellers, de fet els 3 encara estem treballant amb altres històries, això és, diguem-ne, la més a més, però la veritat que, a moments és complicat, perquè sobretot èpoques de barema, però estem acostumats a fer-ho, ens dediquem a això, ens encanta aquest món, el vam triar, el vam estudiar i cap queixa al respecte. I projectes de futur, Dani, n'hi ha o no? Sí, home. Imagino que d'idees moltíssimes, no? Exacte, tot projecte que no tingui idees de futur és un projecte que poc futur pot tenir, però doncs sí, nosaltres el que ens agradaria és d'aquí, anar seguint, si seguim com fins ara, començar a planificar un celler nou, començar a plantejar vins de cara a l'exportació, que clar, de moment encara la producció que tenim és relativament petita i no podem abarcar certes expedicions comercials, però bé, la veritat sí, engreixar, fer un celler nou i cara a l'exportació sobretot, sí. Perquè ara sobretot veneu a Catalunya, entenc? Exacte, sí, sobretot Catalunya, ens hem trobat petits col·laboradors en diferents zones de Catalunya, però sobretot Barcelona, Girona, tenim a la zona de Cervera, tenim a la zona del Vallès i sobretot nosaltres on ens movem molt més a la Conca de Barberà. Toquem molt el comerç directe, comerç de proximitat, molts locals de per aquí, la Conca. Home, això és important, no?, per un celler de la Conca? És molt important per un celler de la Conca i jo, que tampoc sóc molt expert perquè sóc relativament jove, crec recordar que quan vaig començar a estudiar amb 15 o 16 anys a ficar amb el tema enològic i vitivinícola i que et comences a mirar una miqueta més els vins, a la Conca costava trobar vins de la Conca. I ara, per sort, ostres, a qualsevol restaurant o localet de la Conca pots trobar 5, 10, 12 vins de la Conca, no? Això la veritat que és d'agrair, tant pels restauradors
també, òbviament, pels elaboradors de vi i, en definitiva, pel públic d'aquí, que la veritat que s'ha decidit a donar-nos un cop de mà als productors d'aquí de la comarca, que és el que ens feia falta. Un cop tinguis el cantó de casa teva cobert, comences a mirar a l'exterior. Però la Conca a nosaltres ens funciona molt i molt bé. Per tant, la gent de la Conca comença a consumir vins de la comarca, oi? Sí, clar. No sé què va ser primer, no? Que no consumia perquè no n'hi havia, o no n'hi havia perquè la gent no en consumia, però sí, categòricament sí, la gent s'està ficant. Es nota també en fires que es fan per la zona, que la gent s'hi llança, s'hi tira i va consumir, va provar, va conèixer les coses que es fan al cantó de casa seva. Escolta'm, tastem el vi o què? Sí. Quin vi obriràs? Doncs jo havia pensat d'obrir el galliner. Perfecte. Perquè, és el vi que tothom potser més coneix, potser més tema, potser més té el record, i per la gent que ens escolti igual els hi és més proper. Doncs el Dani ha portat aquí les 4 ampolles de vi i ara el que farà és obrir la del galliner, també porta la copa. Imagino que ara que vosaltres que n'esteu acostumats a obrir una ampolla de vi és rapidíssim, no? Sí, pensa que no té gaire complicació. N'obrim bastantes, exacte. N'obriu bastantes, no? Sí. I escolta'm, no sé si us poden venir a veure el vostre celler o no... Sí, nosaltres, de fet, el celler és petit, com t'he dit, però la veritat que és bastant bonic de veure, l'únic que és ràpid està vist, òbviament, però jo penso que tota cosa que consumeixis que sigui produïda al cantó de casa teva i puguis anar a veure on se fa, la veritat que és interessant, no? I nosaltres sí que acceptem i ens encanta que la gent vingui a veure'ns a casa, no? Llavors sempre amb cita prèvia, via Facebook, via telèfon mòbil, etc. La web encara la tenim en construcció, però sí que ens agrada, l'acceptem i ens encanta que la gent vingui. Sempre està bé, no? Veure on es fan els vins, on treballeu, on es creen, no? Sí, bé, jo penso que de fet molta gent consumeix vi, però poca gent veu o sap o ha anat a un lloc on es fa el vi, no? I llavors el lloc millor per conèixer-lo que el lloc on s'elabora. Com comencem el tast? Bé, doncs el tast el començaríem primer de tot ficant el vi a la copa. Nosaltres, quan expliquem una mica com es fa un tast, no? Abans de ficar-nos amb el vi, sempre donem una mica d'incís d'una mica les pautes a seguir, no cal que siguem molt professionals, però sí que les pautes a seguir a l'hora de tastar un vi, d'acord? Primer de tot és com agafar la copa, sembla obvi, no? Diries amb les mans, però la copa sempre s'intenta agafar o bé per la tija o bé per la base, per on tothom se senti més còmode. A partir d'aquí, el primer que es mira sempre és la base, l'aspecte visual, que ens dirà una petita pinzellada del que ens pot donar aquest vi. En aquest cas, estem provant un galliner del 2014, que és un copatge de parellada i moscat. El que trobem és un groc molt, molt pàl·lid. De fet, els vins blancs joves haurien de ser grocs molt pàl·lids, a no ser que ja hagin passat molt temps des que estan fets, des que estan embotellats, o hagin tingut un petit problema de tap, o s'hagin oxidat i tal. En aquest cas trobem un blanc pàl·lid perfecte, notes de reflexes verdosos, que ens denota certa sanitat o certa salut en aquest vi. El que passaríem després és la fase olfactiva, que sí que ja ens denotarà més o menys quines varietats porta, etc. Sempre removent una miqueta el vi, per oxigenar-lo una miqueta. Exacte, sempre una mica, menys amb els caves o vins espumosos, que el que fem és perdre la bombolla, això no ens interessa, però amb el que siguin vins com a més joves, menys oxigen necessiten, però com més envellits, més s'hauria d'oxigenar, d'acord? En aquest cas no caldria gaire, però tothom sembla que quan agafi una copa, jo també ho faig, la primera intenció és remenar. Remenar, no? Exacte. Llavors olorem i en aquest cas trobem notes molt evidents, sobretot del que són les notes aquestes característiques del raïm moscat, aquesta fruitositat, aquest perfum intens, però a la vegada que invita a beure. No és com una colònia embafosa, sinó que és una colònia que invita a olorar i olorar i olorar. És habitual posar moscat en vins així? Perquè a vegades ens sona moscat a un vi dolç, vi de postres, i potser ho tenim molt associat a això. Ho tenim molt associat amb això, sí, però amb el cas de la varietat d'aquest moscat, i s'usa per fer altres vins, sí que és veritat que s'usa molt en vins blancs secs, no dolços, sinó joves, perquè són notes molt agradables, que li arriben són molt properes a la gent, el que tu dius. Les tenim ubicades ja en un lloc. Certes varietats de raïm blanc que es fan vins blancs no les tens ubicades en lloc perquè desgraciadament la gent encara no les coneix. Exacte, aquesta t'ubica molt perfectament. Exacte, a la gent li agrada, és un blanc comercial, diguem-ne.
però aquí també notem notes de la parellada que són notes més cítriques, algo més verdes, algo més refrescants, no? Que el que fan és invitar a beure, que és el que farem ara, i pensem que anem a catar, no anem a beure, llavors petit glopet de vi a la boca, el mantenim una estona, el movem per la boca per tal d'empapar totes les papil·les gustatives, d'acord? Ara el tasta el Dani, fa aquest moviment del vi a l'interior de la boca. I en boca ens seguim notant els aromes que notàvem nas, els sabors, en aquest cas, de raïm de moscatell, de notes de fruita inclús tropical, alguna nota de panaderia, i al final la nota aquesta de parellada, refrescant, cítrica, que te'l fa i t'invita a tornar a beure. Molt bé, doncs un tast radiofònic, eh? Avui ens estrenem aquests tastos, ets el primer, Dani, en fer-lo, vull dir que intentarem fer-vos al llarg d'aquests mesos, aquests tastos radiofònics amb els cellers de Badeo Conca de Barberà. Moltes gràcies, i escolta'm, abans d'acabar però tinc 3 preguntes més, que ara te les faré. I és que tots els cellers que passeu per aquí m'agradaria preguntar-vos també sobre altres cellers de la nostra comarca, i per tant que ens recomaneu un altre vi, un vi de la comarca, un vi de Badeo Conca de Barberà que no sigui un vi vostre. Quin vi recomanaríeu, Dani, de la Conca? Ostres, quin vi recomanaria? Us faig mullar una miqueta, eh? Ja ho veig. Bé, jo potser recomanaria... És difícil perquè n'hi ha molts i molt bons, eh? Puc recomanar 2? Vinga, va, et deixo. Mira, ara que s'apropen dates nadalenques, amb la qual cosa hi ha àpats importants que no fem al llarg de l'any, amb certs productes que tampoc es mengen al llarg de l'any, recomanaria com a vi blanc el Viognier fermentat en barrica del celler Rosa Maria Torres, i com que a la Conca també és zona de caves i també en fem de molt bons, també recomanaria el Brut Natura i Reserva del celler Carles Andreu. I ja per acabar, a quin celler us agradaria assemblar-vos? És a dir, quin és aquell celler model de la nostra comarca que dius hem d'anar cap aquí? Quin celler model? Hi ha algun o no? És algun que us emmiralleu, algun que digui, ostres, aquesta gent han fet bé les coses també? Bé, jo potser... Jo m'emmirallo, o nosaltres ens emmirallem, ja no amb un celler en particular, però sí que m'emmirallo amb tot el teixit viticultor, tots els pagesos que als anys, al final dels 1800, principis dels 1900, que entenc que devia ser bastant més complicat que ara alçar aquestes cooperatives que van acabar alçant, i agafar aquest esperit cooperatiu, esperit d'anar tots a una d'aquella època per aconseguir fer coses que segurament devien ser impensables en aquell moment, com van ser les catedrals del vi, unificar tot tipus de productor i anar tots a una. Jo m'emmirallaria amb això, nosaltres ens emmirallem amb això. Molt bé, Dani. Escolta'm, per Nadal alguna recomanació, és a dir, per maridar els nostres menjars de Nadal, algun dels vostres vins que hi vagi millor? Home, doncs, o tots hi van bé? Jo diria que tots van bé. Sí, podries tenir aquí tot un àpat, podries acompanyar tot un àpat. Tot un àpat amb els 4 vins, exacte, començant l'aperitiu amb el galliner, sobretot notes o coses de peix, de marís fred, el closca així a tall d'aperitiu, de cara a la sarsuela de peix o vaporades o coses així més ja de segon plat. El poal, fantàstic, ja que té aquestes notes de fermentat amb barrica i de maduresa que l'acompanyen a la perfecció. Si fem algun aperitiu així més de carns o més de l'encantats amb un toc de nevera també queda molt bé, i pels pollastres al forn, canelons, etc, el cúbic queda també fantàstic. Doncs ja ho sabeu, galliner, encantats, cúbic i poal, els 4 vins de Gerida Viticultors. Avui ens ha acompanyat el Dani Pedro, un dels 3 membres d'aquest celler situat al municipi de Blancafort. Dani, gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, que vagi molt bé.